Emporio és una associació que està promocionant el biopol de tal manera que l'empresa privada pugui tenir la participació dintre del que seria el consorci. Des de Biopol estem treballant el que seria tot el tema de la transformació, del trasllat, de la innovació, conjuntament amb el coneixement i la clínica. El que tenim que tenir al costat és aquells que traslladaran això a l'empresa i l'empresa ha de participar d'aquesta proposta. El que és important entendre aquesta associació és que no és pretensió de crear una nova patronal, sinó que s'integri en el conjunt de les empreses que han de formar part i que estan formant part ja de la realitat de Biopol com un element de defensa i de posicionament, diríem, del que és necessari per al desenvolupament d'aquestes empreses. Per tant, és la defensa dels seus interessos dintre del context de l'espai Biopol, sense que totes elles tinguin que formar part d'un mateix sector. La idea és acostar amb aquells prescriptors i usuaris el que li ha de donar la resposta, diguéssim, l'empresa que ha de donar resposta a aquests dos elements que formen part del coneixement i de la innovació. Per tant, la situació de sinergies que es puguin produir entre el coneixement i l'empresa dintre del que seria l'àmbit de la biomedicina, les ciències de la salut, és l'element característic i fonamental de tot aquest parc. A la mateixa vegada que hi ha la possibilitat d'un creixement sense allunyar-se del territori, a la mateixa vegada que es crea o està conjuntament amb la integració metropolitana i totes les vies de transport. Hem de marcar que nosaltres estem a pocs minuts de l'aeroport i, per tant, una connexió internacional clau, bàsica per a les empreses que vulguin innovar. Són dos termes, tant el que seria la innovació i la recerca, dos termes totalment diferents. En un moment determinat sí que es poden ajuntar, perquè la idea és que, malgrat que una sense l'altra no pugui començar a caminar, el que es dona a l'espai Biopol és la possibilitat d'interrelació d'aquella part de coneixement i d'increment de qualitat de vida dels pacients i a la mateixa vegada aquells pacients que demanen o aquells professionals que demanen una resposta que sense que tinguis aquesta recerca pugui traslladar-se a la innovació en l'empresa. Aquestes són dues realitats totalment diferents però que en un moment determinat convergeixen en un mateix factor. En definitiva, és crear o facilitar la sinergia de totes aquestes empreses al buscar la interrelació entre els diferents àmbits de coneixement i de visions del que serien diferents perfils i a la mateixa vegada possibilita el fet de crear aquest context el que seria parc empresarial, parc científic i a la mateixa vegada clúster, perquè ens dona la circumstància que nosaltres són el mateix parc científic i empresarial, és a la mateixa vegada també clúster. Aquesta circumstància possibilita o dona una sinergia molt important per a les empreses al marge de la internacionalització i de tots aquells ajuts que podem i que són necessaris des d'un punt de vista institucional per donar la resposta a les empreses en ajudes directes dels diferents ministeris.